Es una mica. ¿Heu portat la resta en 5.000 dòlars? Veureu, és que no ens hem sortit tan bé com ens pensàvem, però ens en sortirem, ho prometem. Aquí teniu 500 de la nostra assegurança. Això en fa 1.000. I 300 dòlars del moment del garatge. I 700 al compte de casa i del préstec. Això en fan 2.000. És que de moment no hem pogut aconseguir més. Ho has provat amb el teu sogre? Sí, bé. Em va dir que em podia deixar més diners més cap endavant. Ets una mentidera, merda. Jo mateix vaig parlar amb ell. Saps què em va dir? El mateix que et va dir tu. Em va dir que per ell la seva filla és a l'infern i que ja s'hi pot quedar per sempre més. No et va dir això, tu? Sí, senyor Flynn. A mi també em va dir exactament això mateix. I pagarà 20 dòlars al mes del seu sou. El doble, el triple, senyor Flynn. I és que li hagi pagat cada centau. I ho prometo. Això és commovedor. Que una dona t'importi tant és realment commovedor. Però el nostre lema és juga sobre segur. Seu. A veure, quan vam venir ahir no us vaig preguntar si és culpable. No us vaig preguntar si és una borratxa, si està enganxada a les drogues... Ah, que no? Tot el que vaig dir va ser, tens els 5.000 dòlars? I vosaltres em vau dir que sí, però no els teniu els 5.000 dòlars. Per tant, això em demostra que sou uns mentiders de la lletra. Li sap molt de greu, senyor Flynn. Adéu. Agafarem tots els casos per jugar sobre segur. Mira, jo no sóc un fanfarró. No m'agrada tirar-me floretes, però creu-me, si Jesucrist hagués viscut a Chicago avui i hagués vingut amb mi amb 5.000 dòlars, la història hauria estat molt diferent. L'efecte que no teniu l'acció. Ho veieu? Es tracta d'això. O bé vosaltres aconseguim la resta dels 5.000 dòlars, o bé vosaltres us podríeu a la presó abans que arribi judici. No ho direu seriosament, que no? I tant que sí! No, don't love me. All I care about is love.